tots. Com molts de vosaltres ja em coneixeu, que soc la Núria Arco, que estic de pediatra al CAP de Balaguer. I com ja sabeu, m'agrada molt la dermatologia des de ja fa temps, de temps de resident. I bueno, m'heu invitat a fer aquesta sessió sobre casos de dermatologia pediàtrica que veiem a la consulta i ara us presentaré uns quants. Llavors, per començar, dic que els problemes dermatològics constitueixen fins a d'un 5 al 30% de les consultes a pediatria extrahospitalària. Fins a un 15% dels pacients que atenen les consultes de dermatologia general són de nens menors de 16 anys i que els principals grups de patologia dermatològica que nosaltres veiem a atenció primària serien sobretot les dermatitis i els eczemes i en segon lloc veiem les infeccions víriques, també les bacterianes, zoonosis i altres patologies. En aquesta diapo he ficat aquí un quadre en el que veiem una mica els motius de consulta més freqüents per les categories diagnòstiques. Veiem que en la primera columna destaquen les dermatitis i eczemes i ja en segon lloc tenim les infeccions víriques i ja seguides de més lluny les infeccions bacterianes, les zoonosis, malalties de les franeres, micosis, urticàries, etc. Aquí veiem una miqueta també dins de cada grup d'aquestes patologies una miqueta quines en trobaríem. Per exemple, doncs les infeccions bacterianes, veiem escarlatines, els impetígens i foliculitis, panadissos, cel·lulitis, etc. Dins les infeccions víriques, les més freqüents són l'exantema sobtat, el megaloritema, les gingivostomatitis, la malaltia manobocapiem, etc. Dins les micosis, la més freqüent probablement seria la candidiasis del bolquer, i també tenim molt freqüents les tinyes, els quèrions, els onicomicosis. Dins les dermatitis d'eczemes, la més freqüent amb diferència, destacant per tot, és la dermatitis atòpica. I ja també tenim la dermatitis seborreica i els estigmes d'atòpia. Dins del grup de les urticàries i angiodemes, també tenim, veiem, bueno, això, urticàries. Dins les zoonosis tenim les picades, les pediculosis, les alteracions de franeres, veiem sobretot l'acné en l'època dels nens més adolescents. També veiem casos d'alopècia, d'hirsutisme, entre d'altres. Llavors, altres patologies que veiem, alteracions de la pigmentació, com el vitiligen, les taques cafè amb llet i d'altres patologies. Llavors, per començar, la dermatitis atòpica, la que és la malaltia crònica més freqüent de la infància i la patologia dermatològica que més veiem a les consultes de pediatria d'atenció primària. Com ja sabeu, es divideix una miqueteta la clínica segons afecti a l'etapa dels bebès lactants, a l'etapa de nen i l'etapa d'adults. Llavors, com sabeu, la dermatitis atòpica es tracta de lesions eczematoses mal delimitades, cròniques i recurrents, que cursen a brots. Aquí us he ficat, en aquest esquema, veieu una mica les localitzacions més freqüents segons cada etapa i aquí una mica d'imatges. Aquí està veiem la fase del lactant, que es caracteritza per unes formes més exudatives. S'afecten sobretot les galtes i típicament es respecta el triangle nasogenià. Afecta també a cuir cabellut i la zona d'extensió de les extremitats, típicament. I sobretot això, que són formes més exudatives, com veiem aquí també en les fotos. En la fase infantil, com veuríem en les primeres imatges, les formes són més subagudes. Afectaria dels 2 als 12 anys i típicament s'afecten les flexures avantcubitals i les poplites. També és freqüent l'afectació de la zona periorbitària i peribucal i en el dors de les mans. I com veiem, les formes no són tan exudatives com en la fase lactant, són més aviat una mica més sequetes. I en la fase adolescent sí que són molt més seques, es caracteritza per aquest eczema crònic més liconificat i que afecta també típicament les flexures de avantcubital, la poplitea, en el coll i en el dors de les mans i dels peus, com veiem també aquí en les fotos. Una miqueteta parlant sobre les cures bàsiques de la pell en el nen amb dermatitis atòpica, que és el bàsic. Si no fem les cures bàsiques bé, per molt que després fiquem cremes amb corticoides o d'altres, no aconseguirem mantenir la pell sana a nivell a més llarg termini. Llavors, una miqueta d'aquest decàleg, no? De que un nen amb la pell, que té dermatitis atòpica, hem de fer banys curts amb aigua tíbia, es recomana fer un bany diari, però que siguin curts. Utilitzar sabons que siguin suaus, el sabó Sindet. Haurem de secar el nen sense fregar-lo amb la tovallola i sempre es recomana hidratar la pell quan estigui humida i calenta. Utilitzarem emolients que siguin rics en greix, sense perfums i el més hipoal·lergènics possibles. Les dones que tinguin dermatitis activa tampoc s'haurien d'hidratar amb aquests emolients perquè encara picaran més. Utilitzarem la roba de cotó i haurem d'evitar la calor i la sudoració excessiva, que també és molt típic veure els lactants que van amb els nens amb moltes capes de roba en època d'hivern i després als interiors hi ha molta calor i això tampoc
anar tantes capes tampoc afavoreix per aquesta pell atòpica. Aconseguirem mantenir les ungles més curtes i netes possible perquè l'atòpia, com sabeu, provoca molta picor i si es rasquen amb les ungles llargues, brutes, encara té més factor de risc perquè se sobreinfecti la pell. I sempre hidratar la pell sempre que sigui necessari, les vegades al dia que facin falta. Aquí una miqueta l'esquema de tractament. Primer de tot, també vull recordar que tan important és en el tractament el principi actiu que utilitzem com el vehicle, no? Que seria, sobretot, tenint en compte que en les sessions més exudatives està recomanat utilitzar la crema o emulsió, que també la utilitzaríem en el cuir cabellut. I en les lesions més cròniques i més liquenificades utilitzarem vehicles tipus pomada i ungüents que s'absorbiran més. Un mateix principi actiu, segons si utilitzem un vehicle o un altre, aconseguirem que s'absorbeixi més o menys. Llavors, aquí en el tractament també tenim en compte les fases de l'atòpia, no? Quan tenim la pell sana, amb l'eczema sota control, quan tenim l'eczema que està començant a empitjorar i quan tenim l'eczema ja amb brot més agut i més greu. Llavors, en la fase verda, diríem amb la pell sana, hem de mantenir unes cures diàries, que seria, recomanen els banys diaris, curtets, aplicar les emol·lients, la crema hidratant després de la dutxa, les vegades que facin falta durant el dia, secar bé la pell quan, després de la dutxeta i utilitzar roba de cotó per anar a dormir també. Quan l'eczema comença a empitjorar, hem de mantenir sempre les cures de la fase prèvia, diguéssim, de la fase verda, i llavors ficarem la crema antiinflamatòria quan tinguem l'eczema. Aquí et recomano que en la cara utilitzar inicialment cremes d'hidrocortisona. Utilitzaríem dues vegades al dia durant uns 5-7 dies i després podem mantenir una setmana més una vegada al dia. I en el cos passaríem a utilitzar de potència la betametasona, que també faríem el mateix, dues vegades al dia durant la primera setmana i després baixar a una vegada al dia fins que l'eczema desaparegui. I el màxim que utilitzarem els corticoides sobre una zona de la pell serà uns 15 dies. Es recomana també utilitzar antihistamínic quan piqui molt la pell i quan l'eczema vagi millorant anirem passant a la fase prèvia, a la fase verda. I si l'eczema no respon al que estem fent, passaríem a la següent fase, a la fase vermella, diríem. Aquí continuaríem les cures prèvies, llavors el que faríem és potser canviar la potència del corticoide. Pues a la cara, per exemple, passaríem a utilitzar betametasona. Llavors el que podríem fer és, en lloc de fer una setmana dues vegades al dia i després baixar una vegada al dia, doncs faríem 15 dies directament la crema dues vegades al dia. I llavors en la resta del cos igual. L'antihistamínic pel picó i a mesura que vagi millorant l'eczema anirem baixant de fase. Aquí també he ficat un algoritme d'una mica de resum amb els passos. En la primera fase utilitzar emol·lients, els banys curts, l'educació sobretot dels pares. El següent pas ja seria utilitzar els corticoides de més baixa o mitja potència i al pas 3 utilitzaríem ja els corticoides de potència més elevada. I aquí també comentar l'opció de fer cures humides, no? De quan tenim un brot d'eczema molt agut i una mica que costa de curar només aplicant la crema, el que podríem passar a fer és, quan el nen surti de la dutxa, li fiquem la crema amb corticoides, l'emboliquem amb unes gasses humides i després li fiquem un pijama de cotó sec damunt i se'n van a dormir així. Això ho podem fer 3 dies i seria la cura humida i va molt bé per acabar de millorar aquest eczema. I després ja quan tot això no millores, quan ja passaríem a altres teràpies amb immunosupressors, etcètera, fototeràpia, etcètera. Ja seria per part de dermatologia això. Llavors tenir en compte també que si se sobreinfecta la pell haurem d'utilitzar cremes que continguin també antibiòtic tòpic i també dos antihistamínics per anar evitant el picor. Això sobre la dermatitis atòpica. Ah, també comentar que si veiem que de manera molt freqüent hem d'estar utilitzant corticoides, passaríem també a utilitzar com a altra opció tenim els inhibidors de la calcineurina, que tenen els mateixos efectes que els corticoides, però evitaríem els seus efectes secundaris. I llavors també volia comentar aquí l'opció de, amb els inhibidors de la calcineurina, fer el tractament proactiu, que seria quan tenim la pell sana, però amb un nen sempre li surt l'eczema a la mateixa localització, doncs podem fer, quan tingui la pell sana, dos cops per setmana, dues vegades al dia, aplicar els inhibidors de la calcineurina i així previndrem tants brots de dermatitis atòpica. Llavors, aquí us he ficat també un quadrant amb els principals corticoides tòpics que utilitzem, la seva potència, dividits en potència baixa, potència mitja, potència alta i els de potència molt alta. Una miqueta el principi actiu i el nom comercial, perquè moltes vegades ens liem entre un i l'altre i així ho he ficat de modo resumen per a tenir-ho tots.
ja canviant de patologia, un altre que també veiem amb molta freqüència les nostres consultes, aquests lactants que venen amb aquestes plaques vermelles, amb unes costres grogues, típicament localitzades en la cara, en el cuir cabellut, aquí afectant la zona també del triangle nasogenià, i aquí amb l'afectació aquesta de plecs, amb aquestes plaques vermelletes, més salmonelades, que tenen com un aspecte més untuós, més greixós, es tractaria de la dermatitis seborreica del lactant. Això, el que he comentat, aquest aspecte de les lesions, amb aquestes costres grogues, greixoses, com a molt untuoses, i de localització, sobretot, en la careta i en els plecs. I també, molt freqüentment, recordar que afecten a la zona del bolquer. Una miqueta del tractament. Recomana netejar les costres amb oli d'oliva. Podem utilitzar xampús de ketoconazol al 2% i també quan hi ha molta costra podem afegir vaselina salicílica al 2%. I quan l'eczema és molt ja molt marcat i que no acaba de millorar, utilitzaríem la hidrocortisona en crema. Recordar que la dermatitis seborreica és una patologia amb un curs benigne que no pica ni molesta ni produeix irritabilitat al nen i que cap als 6 mesos tendeix a resoldre's. Aquí, seguint una miqueteta amb les dermatitis, la típica dermatitis del bolquer, dels lactants. No? Aquí veiem en les primeres imatges aquesta afectació de les zones més prominents de l'àrea del bolquer, amb aquest eritema en les natges del culet. I que, bueno, aquí tenim la dermatitis típica del bolquer. La forma clàssica és la que respecta els plecs, com veuríem a la foto de baix. I llavors hi ha altres formes, ja com augmentant el grau de severitat, que són aquestes formes més confluents, que també afecten els plecs de les engonals. Vale? Aquí tindríem aquest cas, que també hem de pensar que es pot sobreinfectar per càndida. Quan hi ha sobreinfecció per càndida, típicament hi ha l'afectació dels plecs, amb un eritema roig més intens i amb lesions satèl·lits. Llavors, de formes més severes de dermatitis del bolquer, tindríem aquestes formes més erosives, amb aquestes lesions ulcerades. Aquí. Llavors, recordar una miqueta del tractament, s'ha d'airejar la zona per evitar tenir contacte amb l'agent irritant, que seria el bolquer. Llavors, si tenim una dermatitis que el bolquer està irritant contínuament, el primer que hem de fer és intentar airejar aquesta zona retirant unes horetes al dia quan puguem retirar el bolquer del culet del nen. Llavors, utilitzar les cremes barrera, tipus pasta a l'aigua, l'òxid de zinc, per fer aquesta capa protectora. Llavors, en casos ja que no acaben de millorar, podem plantejar utilitzar corticoides tòpics de baixa o mitja potència. I en els casos que hi hagi sobreinfecció per càndida, podem utilitzar sabons o cremes antifúngiques. Aquí un altre cas d'afectació de la zona del bolquer dins del diagnòstic diferencial. Tindríem aquest nen, no?, que tenia aquesta placa més vermella, amb afectació també dels plecs, que té com un reborde més marcat, més blanquinós. Aquí. I que llavors, si explorem la resta del nen, veiem que també té plaques per la resta del tronc, d'aquesta coloració amb una miqueteta de descamació més blanquinosa nacarada. Aquesta seria una forma de psoriasis del lactant, consta d'una forma de psoriasis invertida o psoriasis flexural, que se'n diu, que es localitza típicament als plecs cutanis, com les aixelles, les engonals, el coll i la zona interglútea. La coloració típica té un vermell més encès i té un aspecte una mica més exudatiu i lleugerament descamatiu. Les escames nacarades típiques de la psoriasis, és possible que en la zona del bolquer no les veguem tant perquè l'oclusió que provoca el bolquer i la humitat fa que no es veguin aquestes escames. Les plaques, en aquest cas, estan ben delimitades i amb aquest reborde més blanquinós podem veure. Aquí. En un altre cas, a tenir en compte, dins de les dermatitis que afecten la zona del bolquer, tindríem aquest cas que es tractaria d'una exocitosi de cèl·lules de Langerhans. Recordar que existeix i que hem de pensar en ella amb un nen amb una dermatitis del bolquer que no acaba de millorar, tot i fer els tractaments adequats, tot i utilitzar cremes antifúngiques en cas que estigui sobreinfectat i que tot així persisteix amb aquestes lesions. En l'exploració física el que veiem són unes plaques eritematoviolàcies que afecten la zona del bolquer i això que no milloren i que, a més, poden associar, si explorem el reste del nen, unes costres seroemàtiques amb petequis en la zona, com veiem aquí en les fotos, més del cuir cabellut o retroauricular. Vale. Llavors, aquí us presento també el cas d'un lactant de 6 mesets que consulta per una erupció cutània eritematosa amb una lleu d'escamació en la zona del bolquer.
Hem fet tractament amb emolients, hem aplicat pasta amb òxid de zinc i crema antifúngica. El sistema control i al cap de dues setmanes el que veiem és que han pitjorat i que a més aquí en la flexura anterior del coll presenta també una placa vermella amb aquesta, d'aquest aspecte, no? Vermell amb desclamació. Quin seria el teu diagnòstic? Una dermatitis seborreica, una dermatitis del bolquer sobreinfectada per càndida, la psoriasi del bolquer o un intertrigo estreptocòcic? Doncs aquí es tractaria d'un intertrigo estreptocòcic. És la infecció bacteriana superficial que està causada per l'estreptococ beta-hemolític del grup A i que afecta en les zones dels plecs més intertriginosos. És més freqüent en els lactants i en la primera infància, sobretot en els nens menors de 5 anyets, i en l'exploració física el que veiem és aquestes plaques molt eritematoses, ben delimitades, que són malolients i que no s'acompanyen de lesions satèl·lits. Poden simular les lesions de la psoriasis, però en la psoriasis sí que veuríem lesions satèl·lits que tenen forma de plaques escamatives, i en aquest cas no. El diagnòstic és clínic, el podem confirmar amb un cultiu de la zona i el tractament seria amb antibiòtic oral, amb amoxicilina, i podem afegir un antibiòtic tòpic com la mupirocina. A més, utilitzarem corticoides o antifúngics si en cas que hi hagués sobreinfecció micòtica. Aquí tenim un altre cas, també molt típic en els lactants, sobretot en els lactants que estan bavejant tot el dia i en les èpoques de més fred, vale? Que serien les dermatitis irritatives de contacte. Molt típica aquesta quelitis per saliva amb aquesta irritació de tota la zona peribucal. Doncs això seria una dermatitis irritativa per contacte i veiem aquestes plaques eritematoses amb una mica de vesiculació i exudació serosa i que es localitzen allí on, en les zones on està en contacte amb la gent irritant, com en aquest cas és la saliva. Poden haver fases més cròniques amb un engruiximent cutani, amb hiperqueratosis, liquenificació o inclús fissuració. Aquí el tractament seria evitar el contacte amb la saliva, doncs sempre mantenir el nen, anar-lo secant quan vagi salivejant i podem utilitzar pastes protectores en funció barrera, per exemple una pasta d'aigua, de les que utilitzaríem en les dermatitis del bolquer, que faran protegir la pell de la gent irritant. Aquí tenim un altre cas, aquest és un nen de 6 anyets que consulta per una aparició d'unes plaques vermelles en el dors dels peus que li piquen, li molesten i que just ha coincidit la seva aparició amb l'ús d'unes botes noves que havien comprat. Llavors aquest seria un cas d'una dermatitis de contacte pel calçat, que també és molt freqüent en els nens, que típicament afecta les cares dorsals, comença afectant per la cara més lateral externa del cinquè dit del peu i es va extenent cap al dors del peu. I això. Normalment aquí el característic és que respecta les zones interdigitals. El que haurem de fer és retirar el contacte amb la gent irritant també, doncs, si utilitzaven les botes que l'irritaven, aquestes botes fora, i quan hi ha molt eczema i molta irritació podem utilitzar corticoides tòpics de potència mitja durant les dues setmanetes. Aquí us he ficat en una llista dels 10 al·lèrgens més comuns en nens. També recordar el sulfat de níquel amb les joies, que afecta tota la zona dels lòbuls i les orelles, molt típic en les nenes, i d'altres agents que aquí tenim. Llavors, aquí, entrant ja a les afectacions del peu, que també veiem amb molta freqüència, tenim aquest peu amb aquest eritema, amb aquesta descamació. Aquí tenim molta fissuració també i descamació amb aquesta hiperlinealitat dels dits del peu. Molta descamació i aquí veiem també com lesions més eritematoses brillants. Seria un cas d'una dermatitis plantar juvenil. És la patologia que és molt freqüent en nens, més que en nenes. Consisteix en aquesta erupció cutània en la zona plantar, en la zona de recolzament anterior dels peus i que també afecta els dits. Consisteix en un eritema brillant, amb unes fissures doloroses, pot tenir un grau variable de descamació i és menys freqüent que s'afecti tota la superfície plantar, però també és possible que passi, que s'incloguin els talons. Pot afectar també la zona del palmell de les mans. Com a diagnòstic diferencial, aquí sobretot la tenim en compte la tínia pedis, les queratodermis palmoplantars, les dermatitis al·lèrgiques de contacte o també la psoriasis palmoplantar, que pot tenir aquest aspecte. Llavors, aquí recomanacions, utilitzar mitjonets de cotó, un calçat transpirable, hidratar amb emolients que siguin greixosos, per exemple, la parafina. Podem, quan hi ha molta fissura i són molt doloroses, podem utilitzar oclusió, que també millorarà molt l'absorció i ens anirà bé per millorar la clínica. I aquí utilitzarem corticoides tòpics de potència més tirant a mitja alta durant 15 dies en els brots. Aquí tenim una miqueta d'una altra imatge d'afectació del peu amb aquestes fissuracions, també de descamacions de la zona interdigital.
Aquí veiem aquesta fissuració clara i aquí aquesta descamació. Es tractaria de la tínia pedis o el peu d'atleta, no? El principal diagnòstic diferencial amb la dermatitis plantar juvenil. S'afecta la zona interdigital amb unes lesions descamatives, amb fissuració i maceració que pot extendre cap a altres zones del peu. I també existeixen formes més hiperqueratòsiques i més vesiculars. Com a tractament utilitzarem les cremes de clotrimazol cada 12 hores durant unes 4 setmanes. Ho farem en forma d'esprai o crema en les formes més interdigitals i de pomada en les formes més seques, que augmentarà més la seva absorció. En les formes més hiperqueratòsiques podem utilitzar vaselina salicílica al 5-10% i en les formes més exudatives utilitzarem foments amb suero fisiològic o permanganat de potassi o aigua de buró, per exemple, cada 4-6 horetes. Una altra afectació típica del peu, amb aquestes plantes del peu que estan plenes de vesiculetes i que si mirem els dits de les mans també veiem aquestes petites vesiculetes en els laterals de les mans, que també pot haver aquest eczema en la zona interdigital i aquestes fissuracions. Això es tractaria d'una dishidrosis, que consisteix en brots de lesions vesiculoses, típicament això, en les cares laterals dels dits de les mans i dels peus, i que poden extendre cap a les plantes i palmes. Són lesions agudes, molt pruriginoses i que tendeixen a resoldre's espontàniament en una o dues setmanes. El principal factor desencadenant serien els canvis de temperatura i haurem de descartar la tinya interdigital també com a desencadenant de les lesions. Tractaríem amb formes secants en les formes exudatives durant 48-72 hores i quan ja tinguem formes més seques passaríem a utilitzar els corticoides de potència també mitja, cada 12 hores. El diagnòstic diferencial l'haurem de fer també això, amb la tinya, amb les dermatitis irritatives de contacte, que poden fer aquestes lesions també més vesiculoses i exudatives, i això. Aquí un altre cas típic que veiem també, quan ens venen aquests nens amb una pell rasposa, que ens recorda una miqueta a la pell de gallina, tractaria, aquí també amb afectació de les galtes, es tractaria d'un cas de la queratosis pilaris. Consisteix en un trastorn de la queratinització, en el qual es formen taps de queratina en els orificis foliculars. S'afecta la superfície típicament, l'extensora de braços, cuixes, el gluti, les galtes i el tronc. I en l'exploració física el que veiem són aquestes pàpules queratòsiques foliculars d'un 2 mm de diàmetre que donen un aspecte rugós de la pell, que en recorda la pell de gallina, i pot ocasionar pruïja ocasionalment. Té un curs benigne que tendeix a desaparèixer amb l'edat. Utilitzarem cremes i emolients que tinguin acció queratolítica amb bases d'urea, àcid làctic o salicílic. Podem utilitzar, quan no milloren, tractaments tòpics amb retinoïna i inclús en casos molt severs es pot fer tractament amb l'isotretinoïna oral. Aquí, el tractament, el que us he dit. Llavors, aquesta imatge també molt típica que hem vist molt últimament, sobretot arrel de la pandèmia, els hacinamientos, hem vist moltes d'aquestes lesions. Aquestes papulopústules que afecten en les zones del canell, el palmit de les mans, el tronc, en els lactants. Lesions característiques de sarna, que es presenta típicament en forma de pàpules eritematoses amb solcs de predomini en els espais interdigitals i en les superfícies de flexió dels canells, de mugrons, d'aixelles, de melic i de genitals. Provoca una pruïja molt intensa que és de predomini nocturn. En la forma infantil veiem aquestes lesions més papuloses i vesiculopústules i més nodulars. Sovint estan generalitzades per tota la superfície cutània. S'afecta també de manera freqüent el cuir cabellut i les palmes i les plantes. Estan molt irritables els lactants, el que veiem, i moltes vegades hi ha lesions d'impetiginització també per el rascat. Inclús quan hi ha molta afectació pot anar associat amb febre i adenopaties. Llavors aquí veiem altres formes en nens més grandets, amb aquestes plaques també eritematodescamatives i amb aquestes formes nodulars i amb afectació típica dels canells. El diagnòstic diferencial el faríem amb la dermatitis atòpica, la dermatitis de contacte, les histiocitosis, foliculitis, dermatitis herpetiforme, ens poden recordar també aquestes lesions, el prurigo nodular i picades. Aquí us he ficat una mica l'esquema recordatori com a esquema de tractament. D'elecció farem la crema de permetrina 5%, que està indicada a partir dels 2 mesos. L'aplicaríem durant 8-14 hores, que el que diem és abans d'anar a dormir, i després a matí es dutxen i haurem de repetir aquest procediment als 7-10 dies. Podem fer-ho en dues ocasions i si això no millora,
l'alternativa que tenim, o el tractament de segona elecció, quan no milloren, tot i haver fet dos tàndems de tractament amb la crema de permetrina, passaríem a utilitzar la ivermectina oral, que és a 200 mg per micrograms per quilo i també s'hauria de repetir als 7 dies. Llavors, tenir en compte que si apliquem el tractament, és bàsic també fer el tractament tots els convivents de casa, perquè moltes vegades són asimptomàtics però són portadors. I si no es tracten tots, no acaben tornant a recidivar i no milloren les lesions. També rentar tota la roba, les tovalloles, els llençols, amb aigua calenta i si disposen de secadora posterior, doncs seria l'ideal. Si no, es pot ficar tota la roba en una bossa tancada durant 4-8 dies i també s'eliminaria el paràsit. Podem utilitzar insecticides en les zones comuns i antihistamínics si hi ha molta picor, tot i que moltes vegades els antihistamínics no acaben de resoldre el picor que produeix la sarna. Aquí tenim un altre cas, aquest seria un nen de 9 anys sense antecedents d'interès que ens consulta per l'aparició brusca d'unes plaques o malades eritematodescamatives que quan preguntem tenia un antecedent d'haver passat una amigdalitis amb un estreptotest positiu una setmana abans. Llavors, aquí tenim un cas d'una psoriasis en gotes. És la forma més freqüent de psoriasis en els nens i en els adults joves. Consisteix en l'erupció d'un inici brusc que està precedida d'una infecció intercurrent, típicament una amigdalitis per estreptococ. I en l'exploració física el que veiem, petites pàpules eritematodescamatives d'uns 2-10 mm de diàmetre que es distribueixen de manera generalitzada afectant el tronc i l'arrel de les extremitats. També pot afectar la cara i el cuir cabellut i típicament respecte les palmes i les plantes. El brot pot persistir fins a de 3 a 4 mesos i tendeix a remetre espontàniament posteriorment. Té bon pronòstic, però moltes vegades hi ha recidives. I el diagnòstic diferencial també el faríem amb la pitiriasi rosa de Gilbert, les pitiriasi versicolor, tinyes corporals múltiples, l'eczema nummular, la pitiriasi rubrapilaris i el líquen pla. Aquí també us he ficat l'esquema terapèutic, la psoriasis. En el cas d'una psoriasis lleu, utilitzaríem el tractament tòpic, que com a primera indicació tenim els corticoides tòpics i el calcipotriol, que pot anar sol o associat amb els corticoides. Com a segona opció tenim l'antralina i els brea. Tenint en compte que en les lesions de la cara i els plecs utilitzarem els inhibidors de la calcineurina o bé corticoides de potència baixa. I en cas d'haver una infecció estreptocòstica demostrada o en cas de brots lesions cutànies amb faringitis, associem l'antibiòtic oral al tractament tòpic. En cas de més de 3 episodis recurrents que tinguin cultiu positiu per estreptococ, es valora també l'amigdalectomia. I ja quan passem a casos de psoriasis moderades o greus, tenim la fototeràpia en els que tinguin indicació i en els que no es pugui indicar la fototeràpia ja passaríem a tractaments amb retinoides, metotrexate, immunosupressors, etc. Que ja seria càrrec de dermatologia, això. Llavors, aquí canviant de patologia, tenim aquí dues patologies que es tendeixen a confondre. Llavors, una es tracta de dermatitis discoide o l'eczema nummular, que és aquesta dermatosis en forma de moneda que és pruriginosa, d'un tamany variable i d'uns bordes ben definits. Poden evolucionar a plaques liquenificades amb descamació i es presenta típicament en les superfícies extensores de les extremitats. I l'hem de distingir de la tinya corporis, que també té aquestes lesions nummulars amb aquest centre més escamatiu i amb el reborde més marcat, més eritematós, i que pot associar també lesions inflamatòries amb pustuletes. Pot aparèixer única o bé a diverses lesions. Llavors, com a tractament de la dermatitis discoide o l'eczema nummular, tindríem la hidratació amb emolients i amb corticoides de potència més aviat mitja. I després, com a tractament de la tinya, el que utilitzarem és l'antifúngic tòpic cada 12 hores durant 3-4 setmanes i en les formes més exudatives utilitzarem foments secants. I en les lesions que siguin extenses o lesions més granulomatoses, ens podem plantejar utilitzar antifúngic oral. Com aquí teníem un cas d'una tinya que és més inflamatòria, que seria el granuloma de Majoqui. També aquí a comentar que si, per exemple, estem dubtant i ens pensem que és un eczema nummular i tractem amb corticoides, veurem clarament si és una tinya perquè els corticoides farien rebrotar encara més aquesta lesió. Vale? Vull dir que a tenir en compte també. Llavors, aquí també us he ficat un quadre recordatori dels antifúngics, els antifúngics tòpics, el principi actiu i el nom comercial i també dels antifúngics sistèmics. I aquí una miqueta també, segons les últimes indicacions que ens han arribat des de farmàcia, us fico els antifúngics tòpics d'elecció segons la patologia. Les patologies més freqüents que veiem, doncs l'antifúngic hauríem d'utilitzar. Us ho deixo aquí.
Aquí ja passem a aquestes lesions del cuir cabellut. En la primera imatge el que veiem és aquesta placa alopèsica en aquest nen, que no sembla que tingui eritema ni veiem altres signes inflamatoris. I en la imatge del costat el que veiem és com una placa més eritematosa, una mica exudativa, que ens recordaria o ens podria fer pensar també en una dermatitis seborreica. I en aquesta imatge el que veiem també és aquesta placa alopèsica que ens dona la sensació que té com una descamació blanquinosa en la superfície. I el que veiem amb aquestes plaques alopèsiques és que els pelets són curtets en el centre. Aquí es tractaria d'una tinya capitis. La tinya, ja ho sabeu, ja tinyes pot aparèixer en forma de descamació, tipus de dermatitis seborreica, com en aquesta foto, o en formes de plaques alopèsiques sense inflamació, o bé en forma també de tinyes inflamatòries, amb foliculitis o lesions molt més inflamatòries. Aquí, una mica de tractament de la tinya capitis. Farem tractament tòpic 3 dies a la setmana amb xampús de ketoconazol al 2%, amb xampús de sulfur o de sulfur de seleni. I també hem d'associar antifúngic oral, que fins ara estava d'indicació la grisofulvina, però ens hem trobat que les farmàcies no disposen de grisofulvina. Llavors us he ficat com a indicació el fluconazol amb les dosis de 3-6 mg quilo dia durant 6 setmanes o la terbinafina durant 4 setmanes, amb les dosis segons el pes. Que la terbinafina tendem a utilitzar més en nens més grans. Llavors aquí us presento l'altra forma de lesió del cuir cabellut. En aquest cas veiem aquesta lesió costrosa amb molta tumefacció, amb molt d'eritema perilesional, que l'estirar el cuir cabellut es desprèn amb molta facilitat i que a més aquest nen associa a adenopaties laterocervicals, occipitals, retroauriculars i que inclús drena pus la lesió i té molt dolor. Doncs aquest es tractaria d'una tinya inflamatòria o el querion de Celso. Vale? Aquí faríem el tractament igual, amb l'antifúngic oral i associat a xampús de ketoconazol. A més, en aquest cas es va afegir antibiòtic oral perquè inclús podia semblar que estava sobreinfectat i l'ibuprofè pel dolor. Llavors, la primera foto és el primer dia que ens va venir a la consulta i en la següent foto era ja quan portava 2-3 setmanes de tractament, més o menys. I aquí us he ficat unes lesions en les cames que hem de tenir en compte també que es poden associar als querion de Celso, tot i que no és freqüent que apareguin, però sí que està descrit l'associació. I en aquest cas, un nen que va presentar una tinya inflamatòria amb aquestes lesions eritematoses infiltrades en les cames que es tractava d'un eritema nodós. Vale? Seguint amb les lesions del cuir cabellut, aquí tenim un nen també d'uns 10 anyets que ens consulta per aquesta placa d'alopècia que la mare diu que l'havia tingut sempre però que nota que s'ha fet més gran. Llavors el que veiem és aquesta lesió típica de nevus sebaci de Jadason. Són lesions amartomatoses congèniques del cuir cabellut i de la cara. En l'exploració física veiem unes plaques alopèciques ataronjades d'uns 10 centímetres de diàmetre que tenen una forma ovalada o lineal. La superfície és llisa o lleugerament verrucosa i segueixen les línies de Blasco. Quan detectem els nevus sebacis de Jadason, el que fem és, quan ja són adolescents i han passat la pubertat, es deriven a dermatologia per fer la exèresi quirúrgica, ja que s'ha associat a que de més grans poden malignitzar. Llavors es prefereix treure-les. Com a diagnòstic diferencial, tenim en compte les aplàsies cutis i també els nevus epidèrmics. Aquí seguint us presento un cas clínic d'un nen de 2 anyets que presenta un exantema de 4 dies d'evolució que comença en el tronc i s'extén cap a la ingle i cap a la cara interna del braç dret. Té pruïja lleu i té bon estat general, no està irritable ni té febre. Quan preguntem també pels antecedents, havia tingut un catarro la setmana prèvia. I veiem aquestes lesions eczematoses, només una part del tronc i d'un bracet. Quin seria el teu diagnòstic? Una escarlatina, un herpes zòster, un exantema flexural asimètric o bé un genòtic ròstic? Doncs en aquest cas es tracta d'un exantema flexural asimètric o també anomenat exantema laterotoràcic unilateral. És una entitat benigna, autolimitada i és típica dels lactants. És una erupció que s'inicia en aixelles i coll i predomina de manera unilateral en el tòrax. Les lesions tenen un aspecte escarlatiniforme o eczematós i es pot extendre fins a la ingle i s'ha associat a infeccions víriques. Normalment la durada és d'unes 3 a 6 setmanes amb una curació espontània. I en l'exploració física el que veiem en aquest nen és aquestes plaques eritematoses que no sobrepassen la línia mitja amb unes papuletes aplanades d'un 3 mm de diàmetre, de coloració rosada i que tenen tendència a confluir. Aquí com a diagnòstic diferencial tenim aquestes lesions en el dors anterior dels genolls,
en la part posterior també dels colzes, que són simètriques en els dos braços, aquestes lesions així també d'aspecte més nodular en els dors de les mans, i també una afectació simètrica amb lesions nodulars, papulonodulars en les dues galtes. Aquesta afectació típica tan simètrica és el síndrome de Giannotti-Crosti o l'acrodermatitis papulosa infantil. És una dermatosi paraviral que s'ha associat al virus Epstein-Barr. I en l'exploració física veiem aquestes pàpules de superfície plana que predominen en les galtes, natges i les superfícies extensores dels braços i les cames, com els genolls i els colzes. Es distribueix de forma simètrica, bilateral i respecte al tronc típicament. Hi ha un pic d'incidència entre el primer any de vida i els 6 anys i també es resol de manera espontània entre 2 i 6 setmanes. Aquí us presento un cas, també és un lactant de 4 mesos que té antecedents de dermatitis atòpica. Presenta aquesta erupció papulosa d'evolució ràpida a costres que associa vesícules en la mucosa oral, en l'an està febril i com a antecedent familiar té una germana que va a la llar d'infants i que està amb una laringitis aguda. Llavors, quin seria el teu diagnòstic en aquest cas? Un eczema herpeticum, un eczema coxsackium, una pityriasis liquenoide i varioliforme aguda, pleva o la varicela? Doncs en aquest cas es tractaria d'un eczema coxsackium. És una infecció produïda per el virus de la família Coxsackii. Normalment pot anar associat amb febre, amb afectació cutània greu, amb aquestes pàpules, vesícules i costres que són confluents, que afecten la regió peribucal, el coll, tronc, avantbraços, les cametes i el dors de les mans i dels peus. Té bon pronòstic. I els pacients que tenen dermatitis atòpica, normalment aquestes lesions es localitzen ja sobre de plaques d'eczema atòpic, sobre zones ja afectades. Comparteixen característiques comuns amb l'eczema herpeticum, fa que es confonguin molt fàcilment, però en aquest últim, l'eczema herpeticum, és respecte a la regió peribucal i l'àrea del bolquer, típicament. En aquest cas d'aquest nen, va ingressar sota sospita d'un eczema herpeticum, es van cursar PCRs a enterovirus i a virus herpes i es va iniciar tractament amb aciclovir davant de la sospita d'eczema herpeticum. Es va obtenir PCR negativa a herpes i una PCR positiva per Coxsackii, pel que es va suspendre l'aciclovir i va anar evolucionant favorablement. Aquí tenim una miqueta dins el diagnòstic diferencial. Aquestes lesions que tenen aspecte de pàpula aquí amb alguna costreta, que en recorden una varicela. I aquest seria un cas de pleva, no? Que seria la pityriasis liquenoide i varioliforme aguda. Es tracta d'una pityriasis liquenoide i les lesions són de dermatodescamatives i varioliformes, en recorden la varicela. S'acompanya normalment de clínica general, amb febre, malestar general, astènia i lesions ulceronecròtiques. També té un curs benigne i autolimitat i ja està. I curen normalment deixant cicatrius varioliformes hiperpigmentades. I aquí tenim la similitud amb la varicela, aquesta nena que es sentava de febre i aquestes lesions que van començar en la zona occipital i van anar extendent-se per la resta del cos, amb pàpules, vesícules, pústules, amb aquest eixamplement s'ha d'estrellar, característic de la varicela. Aquí tenim també un cas molt freqüent que veiem a les consultes de pediatria d'atenció primària, un nen que consulta més tirant cap a adolescent amb aquestes lesions maculars descamatives rosadetes que diu que inicialment li havia aparegut una lesió així més grandeta i que al cap de dues setmanes li van començar a aparèixer les altres lesions per la resta del cos. És el cas d'una pityriasi rosada de Gilbert, que també, com sabeu, és una erupció benigna, que és més freqüent en els adolescents i en els adults joves, que comencen amb una lesió precursora, que és aquesta placa ovalada més gran, la placa d'Heraldo. Té una forma anular que quan apareix els primers dies que només està aquesta lesió ens pot confondre també amb una tinya i té un diàmetre més o menys de 1 a 10 centímetres. Posteriorment, al cap d'uns dies, apareixen aquestes lesions ja més petitetes, aquestes maculetes rosadetes ovalades d'un centímetre aproximadament que es distribueixen per el tronc i la part alta de les cuixes i que tenen aquesta distribució característica en arbre de Nadal. També tenen el curs benigne i es resoldrà en un màxim de 12 setmanes. Aquí també, com a diagnòstic diferencial, aquestes màcules hiperpigmentades o bé hipopigmentades en l'altra imatge que veiem, que poden ser confluents, que afecten típicament també el tronc, l'esquena i la part anterior del tronc, més característic en nens adolescents, i que segons això, si són de pell més clareta, seran més hiperpigmentades i en els nens de pell més fosca seran hipopigmentades.
es tractaria d'una pitiriasis versicolor i el que recomanem és aplicar gels de ketoconazol al 2% una vegada al dia durant uns 14 dies aproximadament. I si no resol, doncs acabarà desapareixent sol i ja està. Aquí tenim un altre cas d'un nen que consulta també per febre, que envia unes imatges per a consulta i envia aquestes fotos amb aquestes màcules rosades que afecten tot el tronc, les galtes, que són confluents, que també semblen sobreelevades i que els cita a la consulta i ve el dia següent i que presenta totes aquestes lesions en les cames amb una eritrodèrmia, amb totes les cames vermelles, el tronc també, aquestes lesions s'han fet tot confluents. I es va tractar d'un megaloritema, un eritema infecciós, que es va resoldre el quadre al cap de pocs dies, ja no va tornar a consultar, va desaparèixer la febre i el nen està perfecte. Aquí una miqueta em va recordar també aquestes lesions que podem confondre amb aquestes altres que tenen un aspecte similar, amb aquestes maculopàpules, màcules i plaques, que són una forma més anular, més... aquí arquejades, algunes lesions sobreelevades també, que seria un cas d'una urticària. Veiem aquestes lesions que són més policícliques i eritematoses. I això són sobreelevades i el que veiem característic de les urticàries és que desapareixen en 24 hores, són evanescents i no estan més de 24 hores en la mateixa localització. Aquí us presento un cas d'un lactant de 13 mesos que presenta un exantema d'unes 48 hores d'evolució amb una febre que associa màxima de 38,5, també de 24 hores d'evolució, i que havia fet antibiòtic per una otitis els dies previs. En l'exploració física veiem aquestes lesions amb aquestes plaques, amb una perifèria més rosada, més marcada, inclús sobreelevada, amb un centre més clar, i que explorant les manetes i els peus veiem que estan edematosos. Quin seria el teu diagnòstic? Una urticària multiforme, una malaltia del sorolike, un eritema multiforme o un síndrome de Steven Johnson? Doncs en aquest cas es tractaria d'una urticària multiforme, que com també sabeu és la reacció benigna d'hipersensibilitat cutània. Afecta més típicament entre els 4 mesos i els 4 anys. La etiologia és multifactorial, és associada a infeccions víriques com a desencadenants, a preses prèvies d'antibiòtic o bé a immunitzacions. Les lesions característiques són edematoses, anulars, policícliques, eritematoses. Habitualment són amb un centre de coloració més violàcia i afecten a la cara, el tronc i les extremitats, típicament. Pot associar-se també a edema de la cara, de les mans i dels peus. També pot associar febre i dermografisme, a part de pruïja i el que hem dit, no? Les urticàries són evanescents i no estan més de 24 hores en la mateixa localització. Típicament també respecte a les mucoses i podem tractar amb antihistamínics els casos que siguin més greus i també inclús amb corticoides sistèmics quan són casos refractaris. Aquí he ficat aquesta imatge de la lesió en Diana, que seria aquesta, té tres cercles, la perifèria més marcada, més eritematosa, amb una part més sobreelevada a dintre i a dintre més clareta, la part més interna, que pot haver inclús alguna vesícula. I seria cas d'un eritema multiforme, això. Aquí tenim un altre cas, aquest és un lactant d'un mes de vida, que consulta per una irritabilitat i un rebuig d'estomes de 2-3 dies d'evolució i que ens diu que està fent lactància mixta. Quin seria el teu diagnòstic? Una úlcera de Bednar, una estomatitis herpètica aguda, una malaltia de vessel neonatal o bé una malaltia de mà, boca, a peu? Doncs aquesta lesió tan característica amb aquesta afta que pot ser o bé unilateral o bé bilateral però de manera molt simètrica seria un cas d'una úlcera de Bednar que està associada a una mala tècnica de lactància materna o bé a un ús de tetines que corregint la tècnica o canviant la tetina en principi milloren soles i no s'ha de fer res més. Aquí també tenim un cas d'un altre, d'un lactant que té un mes de vida, presenta lesions fosques de la boca de 2-3 dies d'evolució que no desapareixen al fregar amb un raspall i que el nen també ens explica que fa lactància materna exclusiva. Aquí quin seria el teu diagnòstic? Un muguet oral, una leucoplàcia vellosa oral, una pigmentació de les papilles fungiforme lineal o una llengua vellosa negra? Doncs aquest cas és també característic, una llengua vellosa negra que consisteix també en una condició benigna que no presenta dolor a la llengua i és autolimitat. Es produeix per una alteració de les papilles que s'hipertrofien i produeix una descamació defectuosa que acumula queratina. I això li dona aquest aspecte més vellós i aquesta coloració negra, que pot ser de negra fins a marró, verda, blanca o inclús groga. Ens pot confondre que es tracta d'un muguet oral i moltes vegades tractem aquestes llengües velloses amb antifúngic i no precis d'antifúngic. Aquestes resolen soles i no s'ha de fer res més. Tenen bon pronòstic i el que podem fer és fregar una miqueta amb un raspallet de manera suau i ja està.
Aquí tenim un altre cas, aquest és un nen de 13 anys que no té antecedents d'interès, que consulta per l'aparició progressiva de lesions en el dors dels dits de mans i peus, que es distribueixen de manera simètrica i que associen pruïja i una miqueta de dolor. Quin seria el teu diagnòstic? Un fenomen de Raynaud, una acrocianosis, una perniosis o bé una dermatomiositis juvenil? Doncs aquest també és un cas típic d'una perniosis, que són aquestes lesions conegudes com a los abanyones. Són lesions maculopapuloses, eritematoses i amb freqüència associen pruïja i dolor. Es distribueixen de manera simètrica i es produeixen per una resposta anòmala al fred i a la humitat. Les zones més afectades són la cara dorsal i lateral dels dits de les mans i dels peus. I també les zones més acrals com serien el nas i els pavellons auriculars. Llavors, pot presentar-se en el context de malalties sistèmiques o bé de forma aïllada, que seria el cas de la perniosis idiopàtica. El diagnòstic també en aquest cas és clínic i es consistiria en protegir davant del fred i podem inclús utilitzar corticoides tòpics, es poden millorar la clínica i s'autoresolen normalment. Aquí us he ficat una imatge com a diagnòstic diferencial amb aquestes pàpules aquí, lesions eritematoses en els ditets, que serien les pàpules de Groton de la dermatomiositis, a tenir en compte també la imatge típica. Llavors, un altre cas, aquí tenim també un nen de 6 anyets que ens consulta a l'estiu per aquestes lesions que li han aparegut en el polpell dels dits de les mans i que el nen no presenta cap dolor de res, està perfecte, l'únic que ens diu com a història és que es passa el dia a la piscina. Doncs aquest seria un cas típic també de dermatitis palmar juvenil de les piscines o la pulpitis de les piscines. Consisteix en una dermatitis irritativa de contacte que està produïda per el roce continu i la fricció dels dits humits de les mans amb les superfícies rugoses i aspres de les piscines. Es produeix per una fragilitat cutània i el que veiem en l'exploració física, la clínica característica, són aquestes màcules o plaques eritematobiolàcies que no estan infiltrades i que són brillants i que es distribueixen de forma simètrica en el polpell dels dits. En principi no s'ha de fer res més, simplement que si el nen deixa d'anar tant a la piscina, pues segurament milloraran les lesions i desapareixeran i ja està. Aquí tenim un altre cas, aquest és un lactant de 20 mesos que consulta per aquesta lesió que presenta a l'espatlla d'uns 4 mesos d'evolució, no presenta altra clínica i nosaltres el que veiem a la consulta és aquesta lesió nodular d'un aspecte una mica ataronjat i que quan freguem la superfície fa un halo eritematós al voltant i s'infla una miqueteta. Quin seria el teu diagnòstic? Un xantogranuloma juvenil, una picada d'insecte, un mastocitoma solitari o un impetigen ampulós? Doncs aquest seria el cas típic de mastocitoma solitari que pot aparèixer únic o en diverses lesions ovalades amb una superfície llisa amb pell de taronja i que típicament es localitza en les extremitats o en el tronc. El que és característic és el síndrome de Rie, que és patognomònic, que consisteix en això, al fregar la superfície s'infla de manera i fa un abon. Apareix en dos pics de la vida, típicament. El primer seria abans de 6 mesos de vida i el segon ja seria l'aparició en l'edat adulta. I normalment aquests mastocitomes solitaris que apareixen en la infància es resolen espontàniament, tenen un curs benigne i es fa un tractament conservador d'observació i ja està. Aquí tenim com a diagnòstic diferencial aquestes lesions nodulars ataronjades, una miqueteta groguenques, que seria un cas d'un xantogranuloma juvenil. També és un trastorn benigne, és poc freqüent i forma part de les histiocitosis de cèl·lules no Langerhans. Com he dit, són nòduls eritematogroguencs que es localitzen típicament en el cap i en el coll, apareixen típicament abans del primer any de vida i normalment són una lesió única en el 80% dels casos i no s'ha d'haver compromís extracutani. Quan hi ha compromís extracutani, el més freqüent és l'afectació a nivell ocular. Quan apareixen xantogranulomes juvenils que són d'aspecte molt gran, que se'n dirien els gegants, o bé quan hi ha molts xantogranulomes múltiples, llavors sí que s'hauria de fer un estudi d'extensió amb una ressonància cerebral per descartar afectació a nivell de teixit cerebral i una eco abdominal per descartar també afectació abdominal. Però en principi, quan són únics, la remissió és espontània, el curs és benigne i no s'ha de fer res més. Aquí és un altre cas, aquest és una nena de 10 anyets, que consulta per aquesta erupció cutània marrón parduzca de mesos d'evolució, que no associa pruïja ni altra sintomatologia. L'Anna diu que es dutxa cada dia, però que les lesions no marxen. I el que veiem és aquestes plaques hiperpigmentades de superfície discretament papilomatosa i donen un aspecte brut.
Llavors el que fem a la consulta és que freguem amb una gaseta amb alcohol i veiem clarament com les plaques desapareixen. I això es tracta d'una dermatosi terrafirmeforme, una dermatosi neglecta. Es localitza típicament en el coll, en el tronc, en els turmells i en el medic. I característic és això, que al fregar amb l'alcohol al 70% desapareixen les lesions. I ja com a finalitzar, he ficat aquí una miqueta de comentar que durant la pandèmia es va parlar molt de lesions cutànies associades a Covid i en aquests estudis el que s'han recollit són una miqueta les principals lesions que es van veure associades al Covid. No? Les que es van descriure principalment són les lesions eixantemes maculopapuloses i les lesions perniòtiques i hi ha també les lesions més urticariformes i amb menys freqüència vesícules i lesions més libidoides i necròtiques. Tot i que en aquest estudi també et diu que com a limitació va bé que en aquell moment no es podien fer PCR a tothom, que el confirmar la infecció per Covid era més difícil. Llavors aquí bàsicament ho van fer a través de serologies. Llavors aquí una mica les imatges d'aquestes lesions més perniòtiques, sobretot més en les zones més distants, més acres del cos, les típiques aquestes que ens recorden els sabanyones. I aquí també hi ha aquestes lesions vesiculoses, urticariformes, que es van descriure també associades a Covid. I ja està. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, ja està.